Tenim clar que aquest pas no pot ser un simple canvi cosmètic per millorar la imatge pública. Volem, amb aquest pas, un control més efectiu dels recursos públics. Volem fer auditories i rendició de comptes, canviar els processos interns, millorar les condicions de treball, desenvolupar les polítiques d'equitat, regular els conflictes d'interessos i les incompatibilitats prohibia els viatges injustificats, és a dir, que no estiguin vinculats a la funció pública, prohibir la recepció de regals que no siguin de cortesia i, en tot cas, que no superin eh, els que superin l'import de 50 euros, entre altres motius perquè en moltes ocasions eh, té més cost eh, el retorn que el propi valor del regal, estem parlant de, de flors o de, o de llibres, en aquest, en aquest cas, eh, seguint l'estela del, del que estableix la normativa internacional eh, respecte a la regulació dels de regals que, que vingui determinada pels usos socials, nosaltres ens inspirem en aquesta norma per, per establir aquest, també aquest, aquest, aquest límit acabar amb les subvencions arbitràries a dit, obligar els electes a fer declaracions de béns, de béns i, i activitats, etc. Com veieu, és un projecte ambiciós que aspira a ser un tallafoc en defensa del bé comú i en contra de les possibles corrupteles que amenacin la funció pública. És un, és un instrument de control de la ciutadania enfront a aquells que exerceixen el poder i també és un instrument de control de l'oposició. I per tant, som molt conscients que estem eh, construint un instrument perquè eh, l'oposició i la ciutadania ens pugui controlar millor aquells que exercim la funció pública de fet, hi ha altres mesures que no estan dintre d'aquest codi ètic que van amb aquesta línia i que permet doncs, que alguns de vostès també, els mitjans de comunicació, facin reportatges sobre les reunions, si anem o no anem, en relació a les a nostres agendes públiques, que, que a partir d'aquest govern doncs, els càrrecs electes tenen l'obligació d'informar de, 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 de la seva agenda pública.